A partir de la lliçó 44 del llibre de James Ray, l'Easy Level, veiem que totes les lliçons porten el xifrat amb els acords d'acompanyament. Aquest xifrat és diferent al xifrat que fins ara coneixem. És el xifrat que es diu anglosaxó o americà. Per veure millor com funciona aquest xifrat hem d'anar a la pàgina del Clarinet i jo, i a la pàgina recomano Harmonia xifrat anglosaxó trobarem aquesta pàgina que ho explica perfectament. Molt bé, tornem altra vegada al llibre. Bé, veiem que totes les lliçons porten una velocitat que en general acostuma a ser bastant ràpida en totes elles. Llavors jo el que he fet ha sigut els playbacks que he fet per aquest llibre, els he fet amb tres velocitats. Una, la principal, amb la velocitat tal qual està posada, una altra amb el 15% menys, és a dir, 15% més lent, i l'altra amb el 30% més lent. Si tornem a la pàgina i anem a veure els acompanyaments que estan dintre de James Ray a cambra, James Ray, anem a agafar Easy Level, veurem que ens obre la pàgina. Aquí sota he posat una fulla amb cada lliçó amb la seva velocitat real, amb 15% menys o el 30% menys. I això ho podem veure aquí també. Els acompanyaments estan aquí, per exemple, el 44 seria velocitat real, si l'apretem. Aquí seria un 15% més lent, és a dir, la velocitat que marca aquí, a 102. I ara, si la volem posar encara més lenta, 84, doncs posarem el 30%. I això aniria ara a 84. Veiem com baixa la velocitat. Si tot i això encara hi ha peces que veus que van massa de pressa, et recomano que baixis les peces, és a dir, que te les descarreguis, i llavors mitjançant el programa Time Stretch pots fer-la anar encara més lent. Si vas al programa aquest, aquí ho explico perfectament, i és un programa que no cal que te'l baixis.